Hola, bon dia! Com estem? Molt bé, jo també. Necessiteu alguna coseta? Des de l'inici de l'estat d'alarma, l'Ajuntament de Tivenys realitza diàriament un servei telefònic d'acompanyament emocional a persones grans que viuen soles. Tot i entrar a la fase 1 de la desescalada, les treballadores del consistori continuen oferint aquest servei. L'alcalde de Tivenys, Eladi Galve, explica com va sorgir la idea. Va sorgir d'una anàlisi fet aquells primers dies de confinament, aquells primers dies on s'havien de prendre i es van prendre decisions complexes, decisions difícils, però que el moment pensem totes i tots que requeria estar a l'alçada. Per tant, d'aquelles primeres setmanes, d'aquells primers dies, em va sorgir la iniciativa, la idea de fer un acompanyament més emocional a aquella gent, a aquelles persones, a aquells veïns i veïnes de Tivenys, que pensem que per les seues característiques els era més difícil fer un seguiment de xarxes o sentir-se més acompanyades. Ja ho sabeu, qualsevol coseta estem aquí. Galve afirma que la iniciativa ha tingut molt bona acollida. Fins i tot s'ha fet una crida a través de les xarxes socials per poder arribar a tothom que ho necessiti. Aquesta iniciativa no només ha tingut una bona resposta, sinó que hem ampliat aquesta llista per tal de que aquella gent que possiblement, encara que tingui família al poble o encara que tinguen amics al poble, pues, també puguen sentir-se més arropats. Per tant, ara continuem fent-ho i no només això, sinó que han fet una crida a xarxes i mitjançant Bando per a que es pugui fer encara més gran esta llista. Júlia Morató és una de les treballadores de l'Ajuntament de Tivenys que realitza aquest suport emocional. Morató ha posat de relleu la importància de sentir-se acompanyats no només en aquesta crisi pel coronavirus. Jo crec que això el que ens ha de fer és aprendre i entendre la importància de sentir-se acompanyat i no sentir-se sol i veure que quan et faràs gran hi haurà algú que t'ajudarà i et farà un cop de mà si és que ho necessites. En definitiva, jo crec que això se'ns ha de quedar gravat i veure realment on està la importància de les coses.